Abans de passar el tema, per això voldria recordar que la nostra societat abans de cap d'any encara farà una altra activitat, que és d'aquí dues setmanes, d'aquí el dilluns dia 15, tindrem una conferència del professor Xavier Freixas sobre la persona que ha sigut guardonada amb el Premi Nobel d'Economia enguany, que és el professor francès Jean Tirole. A més, tenim la circumstància de que el professor Xavier Freixas ha sigut col·lega del professor Jean Tirole a la Universitat de Toulouse, si no m'equivoco, de Tolosa de Conflent. Tolosa de Languedoc, de Llenguedoc, sí, Tolosa de Llenguedoc. Per tant, doncs, tindrem una informació de primera mà sobre la personalitat de Jean Tirole. Repeteixo, això serà el dia 15 a les 7 del vespre en aquest edifici, no en aquesta sala, sinó en una de les sales de baix. I dit això, passo a presentar els dos ponents d'avui per dir en primer lloc que són els membres d'un grup de treball, d'un dels 6 grups de treball que tenim establerts en la Societat Catalana d'Economia. Hi ha un grup de treball d'economia financera, un grup de treball d'economia catalana, un grup de treball d'economia crítica i de gènere, un grup de treball sobre economia industrial i un grup de treball sobre pensament econòmic català. Ells pertanyen al grup d'economia financera, que està coordinat per un company nostre, un membre de junta, que és en Jaume Pedrós, que avui no ha pogut venir per una indisposició. El prego que l'excuseu, jo doncs, evidentment l'he d'excusar i lamentar que no hi sigui aquí perquè és l'animador d'aquest grup de treball. Bé, doncs per parlar-nos d'aquest tema, repeteixo, informació econòmica en els mitjans de comunicació i presa de decisions d'inversió, la relació amb aquest tema, comptem amb dos ponents, jo he dit sempre eminents, ells m'han demanat amb més humilitat, però jo crec que quan, després d'haver-los escoltat acceptarem aquest adjectiu. Un és en Joaquim Perramon Aissa, que és una persona assistent, és membre de la societat, és una persona assistent regularment a les nostres trobades i participant assidu, a més, en el torn de pregs i preguntes. En Joaquim Perramon és doctor en Ciències Econòmiques, és membre del grup d'investigació IAFI de la Universitat de Barcelona, ha escrit un llibre sobre bombolles financeres i confusió informativa, relació entre la informació econòmica, els mitjans d'informació i la presa de decisions d'inversió. També és autor d'articles en revistes científiques, col·laborador habitual en els mitjans, analista financer i economista del sector públic. I ja per presentar, i així aprofito i no parlaré més jo, perquè vosaltres heu vingut a escoltar-los amb ells, en Josep Prats Urriols, que és advocat, és màster per IES, encara no és membre de la nostra societat, ho serà, autor del llibre No solo se indignen, propuestas para un estado de bienestar sostenible, és també col·laborador habitual en programes de ràdio i televisió dedicats a la inversió en borsa i gestor de fons, perquè la seva vida diària passa amb un fons d'inversió. Bé, sense més, com he dit, veniu a escoltar-lo amb ells, no amb mi, i per tant doncs els donem uns 20-25 minuts a cada un d'ells perquè ens exposin les seves idees i experiències sobre aquesta relació entre la informació econòmica als mitjans i la presa de decisions d'inversió, i després donem la paraula a vosaltres perquè feu comentaris, preguntes i precisions si és el cas, per acabar doncs, sempre abans de les 9. Moltes gràcies i Joaquim, tens la paraula. Hola, bona nit. Jo el que tractaré seguidament està basat en un treball propi realitzat dins del grup d'investigació IAFI del Departament de Matemàtiques de la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de Barcelona, que dirigeix el doctor Didac Ramírez. I el treball té forma d'e-book i es titula, com ha dit ell, Bombolles financeres i confusió informativa, relació entre la informació econòmica als mitjans i la presa de decisions d'inversió.
i es troba accessible a tothom en el dipòsit digital de la Universitat de Barcelona. Per la qual cosa, el text que ara presento, que després la societat penja a l'internet, en aquest text he estalviat les cites, per si algú després el consulta, però sí que poso les dates, quan cito algun actor, perquè se sàpiga en quin any va dir allò que jo dic. Llavors, l'interès per la informació econòmica a mi em ve molt de lluny, que em ve del meu pare, periodista econòmic, que em portava tot arreu. Ell transmetia el seu esperit lliure. Era un home que et podia portar a les Rambles i als voltants, et podia presentar un banquer o et duia a menjar bo i barat, i també veníem aquí a la Societat Catalana d'Economia fa moltíssims anys. Llavors, això de l'economia, que és complexa i pot ser extraordinàriament confós, llavors aquí a la Societat Catalana d'Economia era un dels llocs on t'ajudaven a lligar caps. A mi m'agradava perquè venien uns especialistes i deien, mira, aquí, cosa que no passava sempre, no? I a mi, per tant, o sigui, la invitació que m'han fet avui de ser ponent, doncs, m'honora moltíssim, em fa molt content, quan m'ho va dir l'Eduard. Llavors, aquí, d'acord al títol, el primer problema a plantejar és com encaixa la informació econòmica als mitjans amb la teoria econòmica. Jo i entraré directament després la part, diguem, una mica més divertida, és aviam quina influència tenen els mitjans, però és clar, necessito aquests 5 minuts per veure aquest encaix, perquè dius, bueno, dius quina influència tenen la informació econòmica sobre la presa de decisions d'inversió. Dius, bueno, i com es fan les decisions d'inversió? Llavors, per tant, tinc que això fer una petita síntesi, no? Llavors, aquí hem viscut una bombolla, en els mitjans no sembla, a més, que hagin estat neutres. Tanmateix, aquest suposat efecte als mitjans no ha estat tingut en compte pel model dominant a la teoria que contempla la borsa com un entorn i on la decisió de l'inversor es basa en consideracions fetes a partir de l'anàlisi de probabilitats amb l'objectiu de maximitzar el rendiment tot minimitzant el risc. Això és el que diria l'estratègia dominant. L'estratègia inversora resultant d'aquest model és que cal diversificar la inversió en carteres, que és la millor manera de minimitzar el risc. I el rendiment que s'obté amb aquesta estratègia és un rendiment mig a partir de cada una de les seccions de la cartera. Aquesta teoria de la inversió parteix de la hipòtesi fonamental de que la informació coneguda pels membres del mercat i totes les creences dels inversors sobre el futur estan reflectides en les cotitzacions. Això significa que si un analista financer elabora una cartera d'accions de diverses societats que cotitzen a la borsa, pensant que aquest conjunt d'accions seran les que es revaloraran més, i seguidament li fem la mateixa tria per un procediment de l'atzar, el resultat de l'experiment és que la revalorització de les accions conscientment escollides per l'analista financer no supera l'ha feta a través de l'atzar. Aquest és un experiment que el va proposar per primer cop un senyor que es diu Mark Hill i s'ha comprovat en repetides ocasions. Llavors, què passa? Que des d'aquest punt de vista no s'espera que la informació econòmica als mitjans de comunicació tingui cap efecte sobre l'estratègia inversora que consisteix en diversificar riscos en una cartera d'inversions. S'admeten desajustos a curt termini que el mercat aniria absorbint. Aquesta teoria s'ha imposat en l'àmbit teòric, de fet ha estat elaborada, entre altres, per 6 premis Nobel. Llavors, els autors de la teoria aquesta són, per una banda, Modigliani i Miller i Sharp, amb el Nobel l'any 1985, Markowitz l'any 1990 i Fama, que el va rebre juntament amb Schiller l'any 2013. Malgrat aquesta predominància en l'entorn teòric, la teoria sempre ha estat controvertida, i amb la crisi més, que les crítiques han pujat de to, ja que la teoria no va donar importància a la bombolla, considerant que es tractava d'un desajust temporal. El mercat, deien, no s'equivoca. Llavors, malgrat aquest predomini teòric aclaparador, ens trobem que inversors com Warren Buffett, d'un èxit fora de dubte, menyspreen la teoria de la inversió dominant. Ell, Warren Buffett, considera que les decisions d'inversió s'han de prendre d'una altra manera, com indica la teoria.
No es tracta d'escampar uns recursos en una cistella, sinó que s'ha d'analitzar en profunditat una empresa i invertir-hi quan es donen una sèrie de condicions, entre les quals la més important és la confiança amb el gestor principal. La concepció de Warren Buffett ve a coincidir amb la que tenia Keynes. De fet, amb aquests principis, jo considerava a la meva tesi doctoral que es podia modelitzar un mètode d'avaluació d'inversions coherent on el benefici no necessàriament és un premi al risc, sinó que seria la retribució d'un coneixement, i la beta, més que una mesura de risc, seria simplement una proporció entre taxes de rendibilitat. Però la diferència fonamental entre l'estratègia inversora de Warren Buffett i la que proposen els models teòrics ortodoxes és que la primera correspon a un actor, la Buffett, i la segona a un observador. Els actors, sigui el Warren Buffett o Messi jugant al futbol, no es basen en les estadístiques per a prendre decisions. Les estadístiques, la teoria de probabilitats i la ciència poden servir als actors per enriquir el seu coneixement, però no exactament per actuar. A no ser, és clar, que els jocs estiguin tancats o es coneguin totes les possibilitats. Són dues concepcions diferents. Els grecs ja distingien entre filosofia especulativa basada en l'observació i les que eren la ciència i la filosofia pràctica basades en l'acció que servia per afrontar amb èxit la incertesa. Warren Buffett demostra que ell, amb el seu mètode, pot superar les previsions que fa la teoria econòmica de la inversió respecte a l'èxit dels inversors. O sigui, la teoria econòmica dèiem que no, un inversor no encertava més que l'atzar. El Warren Buffett sí que l'encerta. Ara bé, per la teoria econòmica, l'èxit d'aquest senyor és un succés amb probabilitat molt baixa. I aquí hem de fer un matís. Un succés amb una probabilitat molt baixa, diu, si tenim una moneda, és molt difícil doncs, que durant moltes vegades surti cara. Posem per cas, això seria un succés amb probabilitat baixa. El matís és que la probabilitat baixa del Warren Buffett és que és un senyor, és un rara avis. Aquesta és la probabilitat baixa. Quan aquest senyor juga o inverteix, com quan el Messi se'n va a jugar a futbol, sap que farà un bon partit, que aquest senyor sap que farà una bona inversió. Aquest model alternatiu d'inversor i de presa de decisions d'inversió és important per entendre què ha passat amb les bombolles i a la vegada la relació de la informació econòmica amb la presa de decisions. Sembla clar que a les borses ha predominat un tipus d'inversor el comportament del qual estava fora dels esquemes de la teoria dominant. Ens trobem amb un tipus d'inversor que pren les decisions d'inversió en base a un relat propi que es construeix d'acord amb els seus coneixements, experiència i la informació que rep. D'aquests inversors, n'hi ha algun, com Warren Buffett, que dedica uns 2 anys a analitzar una inversió profundament, i n'hi ha que són molt intuïtius i es construeixen el seu relat en segons. Aquest tipus de comportament intuïtiu ha estat estudiat. És de destacar Daniel Kahneman, un psicòleg Premi Nobel d'Economia de l'any 2002, que ha obert la porta a les finances conductistes. També és destacable l'aportació de Robert Shiller, Premi Nobel d'Economia de l'any 2013, que tenia el sobrenom de Mr. Babel. Robert Shiller dona importància a aquest inversor intuïtiu, també anomenat inversió irracional, encara que el nom no agrada a ningú. L'inversió irracional estaria a la base del fenomen de les bombolles i aquest tipus d'inversor sí que és influenciable per la informació econòmica en els mitjans. Segons Shiller, una de les teories més antigues dels mercats, expressada en diaris i revistes, més que no pas en centres acadèmics, és l'anomenat procés del feedback, la retroalimentació. Una pujada important de preus especulatius que doni uns quants èxits personals pot atreure l'atenció del públic general i això mateix estimula una altra pujada de preus podem provocar una bombolla. Ell il·lustra aquest procés amb la tulipmania, que és una bombolla especulativa que va haver a Holanda cap al 1640 sobre el preu dels bulbs de la tulipa i que sovint s'ha conegut per la descripció que va fer molts anys més tard, el 1840, el periodista escocès Charles Mackay. Shiller, considerant que els mitjans estan profundament implicats en els períodes anomenats d'exuberància racional, analitzar la incidència dels mitjans d'informació econòmica sobre les borses en diverses etapes i en diferents països, va fer enquestes als inversors i arribar a la conclusió de que els mitjans d'informació econòmica no tenen, en general, influència directa sobre la decisió immediata dels inversors, en el sentit que no se'n pot deduir una regla.
Això sí, Schiller considera que els mitjans participen activament en la formació d'opinió pública i les seves diferents categories de pensament i a més creen l'ambient en què es desenvolupen els esdeveniments del mercat. També il·lustrar amb exemples el fet que els mitjans de comunicació, com a conseqüència de que han d'oferir temes interessants al públic, són propagadors essencials de moviments especulatius de les cotitzacions. Schiller considera bàsic el fenomen de la retroalimentació que es produeix a les bombolles especulatives i és aquí on els mitjans prenen una importància cabdal. Llavors, sobre la influència, ja vaig una mica més, vaig baixant cap a lo concret i el Josep segur que ho rematarà amb exemples molt pràctics. Schiller també va tenir en compte el treball d'autors tals com Schleifer, Odean, Barber, Milgrom, entre altres. Per exemple, Schleifer, en articles dels anys 1980, 2000 i 2005, juntament amb altres autors, va considerar la hipòtesi de que el lector de periòdics vol veure confirmada la seva opinió i que els diaris es presten a presentar els relats alimentant l'opinió del lector. Confirma aquesta hipòtesi i també veu amb temes com, per exemple, quan passa en la política, que hi ha diversos sectors, també l'oferta informativa es segmenta. La qüestió és important perquè el que es veu és que la riquesa informativa la determina la diversitat dels lectors, és a dir, la demanda i no pas el mitjà. O sigui, a curt termini el lector mana més del que pugui semblar. O sigui, els mitjans els que fan és oferir el que pensen que el lector li interessa. En un altre treball, el mateix autor ha considerat la parcialitat dels mitjans, una tendència o viatges ideològic i es refereix a la voluntat dels mitjans d'afectar l'opinió del lector, i l'altra tendència o viatge és la de fer històries memorables, és a dir, fer herois o malvats. Un altre autor, Barber, han trobat directament relacions a la influència de la premsa sobre els inversors. Ells consideren que els inversors prenen les seves decisions sobre les accions de les empreses que els hi resulten conegudes, mai les desconegudes, i en això la premsa hi té molt a veure. Llavors aquí entro en una altra qüestió, és dir, bueno, ja hem vist que de moment tenim aquesta dada de que el lector és important, però també és interessant veure de qui li ve la informació en els mitjans. Llavors la cobertura en els mitjans és un indicador raonable del coneixement i l'opinió sobre les empreses en un interval de temps. D'aquí la importància de la influència dels mitjans, si bé cal dir que la informació apareguda als mitjans té l'origen en diverses fonts, però sobretot és a partir de la pròpia empresa, en un marc teòric que evidentment queda definit per informació asimètrica. L'activitat comunicativa de l'empresa es podria explicar en termes d'estratègia de comunicació. La reputació es pot considerar com el resultat d'aquesta activitat comunicativa, és a dir, com l'avaluació que els stakeholders fan de l'organització. Els stakeholders o grups d'interès en una empresa inclouen a qualsevol persona o grup que pot influir o és influenciat per les pràctiques d'una empresa. És a dir, poden ser els proveïdors, els consumidors, els empleats, els accionistes, les entitats financeres, l'administració pública o els mateixos mitjans de comunicació. El motiu de la reputació cal cercar-los les expectatives que han tingut aquests grups d'interès amb les operacions d'una empresa dia a dia, la marca, la comercialització, la imatge pública, ja siguin els mitjans de comunicació o a través del boca a boca. Segons Deep House, en un article de l'any 2000, la reputació pot donar un avantatge competitiu a l'empresa. Per exemple, es poden aconseguir millors clients, millors interessos bancaris, millor cotització de les accions, etc. Per tant, les empreses cada cop més intenten gestionar aquest intangible a través dels departaments de comunicació corporativa. En conjunt, hi ha una influència positiva de la reputació sobre el rendiment. La relació entre els rendiments empresarials i la reputació, a partir de les dades de la revista Fortune, també ha estat analitzada per dos autors, Virgin, i que han trobat una relació positiva entre l'índex de reputació i el rendiment en els mercats de valors. Llavors, havent considerat durant 14 anys les empreses que surten en els 10 primers llocs del rànquing de la revista, resulta que l'any següent d'aparèixer en el rànquing les empreses han experimentat increments del 20,1% de la cotització a borsa,
mentre que la mitjana d'increment de l'índex borsari havia estat del 13%. Aquest increment de cotització no deixa de ser un encariment i, per tant, els inversors que comprin les accions cares poden veure disminuir la rendibilitat per dividend de l'empresa. Llavors, entrem un altre problema, és dir, ja hem vist que la informació dels mitjans exclusivament és de la pròpia empresa i el problema següent és l'autoengany, que també passa. Un cop influeixen, dius, què passa? Es produeixen uns circuits, no? Doncs aquí el que pot passar és, això ho ha analitzat un sociòleg de la comunicació que es diu Davis, aquests circuits. Llavors, primer de tot, Davis, amb un treball de l'any 2006, va realitzar més de 100 entrevistes entre tres subconjunts de protagonistes afectats per la comunicació empresarial. Els responsables de les empreses de la relació amb els mitjans de comunicació, després els periodistes econòmics i els inversors professionals. Els periodistes encastats tenien un accés força restringit als consellers directors, als consellers delegats i als directors financers de les empreses. De fet, les empreses presenten primer els informes als analistes financers i als gestors de fons, i després als mitjans de comunicació. Algunes companyies prefereixen els contactes privats amb la premsa a les presentacions públiques. Però en qualsevol cas, les empreses fan un seguiment molt acurat de la informació financera. Els mitjans també tenen contacte amb els analistes financers i els gestors de fons, i els entrevistats reconeixen que els mitjans són molt importants per a cuidar la reputació. Si bé el factor més important per a la decisió inversora es considera que és l'opinió sobre l'alta direcció. La imatge dels mitjans de comunicació reflecteix les expectatives generals i en ocasions pot ajudar a desencadenar la decisió inversora. Els enquestats consideraven que la tasca comunicativa més important és la gestió de males notícies en moments de crisi, ja que aquestes poden tenir un efecte molt negatiu sobre la companyia. També coincidien en l'elevada capacitat que tenen les empreses d'influir en els mitjans, sobretot les grans. Pel que fa als periodistes, aquests veien clarament les empreses més grans que confirmaven aquesta influència. Respecte a la influència de la premsa econòmica a la decisió d'inversió, els gestors de fons entrevistats consideren que l'impacte és limitat. Els gestors de fons tenen més accés als consellers delegats de les empreses que els periodistes i, per altra banda, tenen més possibilitats d'analitzar les companyies. Segons ells, una de les dificultats dels periodistes és la manca de formació financera suficient per analitzar les empreses. Tanmateix, el principal problema que Davis posa de manifest és que el circuit informatiu es retroalimenta. Els periodistes obtenen la major part de la seva informació dels informes dels analistes, així com la informació dels departaments de comunicació de les empreses i dels fons d'inversió. Però a la vegada resulta que els analistes obtenen la seva informació professional dels mitjans de comunicació, econòmics i de fons institucionals. A part, és fàcil que els analistes no siguin independents, ja que les entitats a les que pertanyen, sobretot quan es tracta de bancs, poden tenir interessos en l'empresa analitzada. La cosa s'agreuja, també cal fer un esment, amb les empreses regulades. A part del biaix a favor de les grans empreses, hi ha un biaix cap a les empreses dels sectors regulats. Les empreses dels sectors regulats, banca, constructora, autopistes, elèctriques, telefòniques, són els principals protagonistes de la premsa econòmica. Els guanys de les empreses dels sectors regulats depenen en bona mesura de la seva relació amb l'administració reguladora, que habitualment és una relació que sovint es qualifica de captura del regulador i que es basa en el fet que la informació sobre el servei és asimètrica, ja que degut a l'especialització del sector o de la matèria, a l'administració li falta aquesta informació. Llavors, les empreses regulades estan molt interessades en que l'opinió pública els resulti favorable i, per tant, no deixa de ser coherent que influeixin de manera especial a la premsa econòmica. En el treball que he fet esment abans, vaig fer una anàlisi estadística amb dades del 2009 del diari Expansión, en el que comprovava el clar protagonisme informatiu de les empreses dels sectors regulats. El protagonisme encara resultava superior quan es consideren els anuncis. O sigui, jo el que feia és mirar, primer mirava les empreses, les que eren regulades, les que no, i anava veient doncs, senzillament el que havia sortit amb l'espai que ocupaven. No? Dius, quin percentatge representen aquestes empreses regulades sobre el total? Eren percentatges elevadíssims. I quan ens anàvem als anuncis, fèiem el mateix, dius,
de percentatge dels anuncis de les empreses regulades sobre el total, doncs, també encara molt superior, se'n podia anar, per exemple, al 60-70%. Llavors també vaig fer una altra prova, a part d'això de l'expansió, que agafava les empreses del Dow Jones i mirava l'aparició de notícies en un determinat període, per una part en el New York Times i per una altra part en el Wall Street Journal. El coeficient de correlació, o sigui, abans si anaves a l'internet, tu posaves una empresa, entraves a la pàgina, per exemple, d'un mitjà, podies fer a Google, poses una empresa, no? I llavors allà et sortien les aparicions. 100.000, posem per cas. Bueno, el que es tractava era d'agafar el Dow Jones, en aquest cas, i fer anar a l'arxiu del New York Times, del Wall Street, i veure aviam quantes notícies havien sortit d'aquella empresa. No? Llavors, jo feia una correlació. Dius, bueno, què surten? No? El coeficient de correlació entre les notícies en els dos diaris és del 80%, que és elevadíssim. Per tant, la major part de les empreses presentaven una cobertura similar en el diari general i en l'econòmic. Llavors, les empreses de gran consum proporcionalment apareixen més als mitjans generalistes i les empreses de sectors regulats o dependents de l'administració preponderaven en la premsa econòmica. Llavors, en el cas d'Espanya, vaig fer el mateix, però abans m'havia de decidir per expansió o 5 dies. Però llavors vaig fer una correlació de les notícies que sortien d'empreses, expansió i 5 dies, amb el sorprenent resultat que em sortia un coeficient de correlació del 98%. O sigui, pràcticament és el mateix, una que l'altra. De manera, i bueno, llavors em vaig decidir a comparar-ho amb el país, vaig agafar el país com a premsa generalista i com que el resultat de l'expansió en 5 dies era més 5 dies d'expansió, era tan similar, el que vaig fer és un promig i vaig comparar, diguem-ne, el país amb el promig, diguem-ne, expansió en 5 dies. La correlació entre les notícies econòmiques empresarials de l'IBEX 35, en aquest cas, el país i els 5 dies, és del 88%, o sigui, als Estats Units sortia del 80, aquí surt del 88. Les empreses de l'IBEX que presenten en aquest cas una cobertura similar a la premsa generalista i a l'econòmica són poques. En el Dow Jones la major part d'empreses era similar, una cosa a l'altra. Després les de gran consum sortien més a la premsa generalista, diguem-ne les regulades més aviat a la premsa econòmica. En aquest cas ens trobem que són poquetes les que presenten aquesta equivalència. Llavors al costat generalista destacava Telefònica, a part de Telecinco, però Telecinco és un cas a part, que a part de ser regulada és de gran consum. I en l'econòmic sortien sobretot ACS, Bank Inter, o sigui destacant Gamesa, Ferrovial i FCC. Aquesta anàlisi estadística corrobora també els anàlisis d'un altre autor que ha tractat el paper de les empreses regulades en la informació econòmica i que també ha sigut tingut en compte per Robert Shiller, que es diu Paul Milgrom, amb treballs del 1981 i el 2008. Que ha desenvolupat la idea dels anomenats jocs de persuasió, en els quals, per exemple, una empresa regulada intenta influir sobre el regulador proveint selectivament informació rellevant per a la decisió. En una versió del model en equilibri, l'empresa facilitarà la informació que li sigui més favorable i retindrà la més desfavorable. Si la comunicació entre les parts no té costos i el regulador detecta qualsevol retenció d'informació, llavors el regulador optaria una estratègia d'escepticisme estrany, de manera que s'interpreta que la informació s'amaga si només és molt desfavorable, de manera que la resposta esperada és que l'empresa adopti una estratègia de màxima divulgació de la informació, la que li interessa, evidentment. Llavors, amb això acabo, amb un panorama general, hem vist que al començament que hi ha hagut de caracteritzar un determinat tipus d'inversor per veure de quina manera la informació econòmica podia tenir influència en la presa de decisions d'inversió. Comentava que el predomini de la inversió racional estava en la base de les bombolles. I per acabar-ho d'adobar, resulta que aquest inversor irracional no és ningú en concret. O sigui, és una manera de procedir. Un mateix inversor pot tenir un comportament racional i irracional segons les ocasions, i això ja ho explicava Keynes. Hi ha èpoques de tranquil·litat i racionalitat, i èpoques d'irracionalitat
o si prefereixen vostès, d'exuberància irracional, prenent el títol del llibre més famós de Robert Schiller. L'estat d'opinió, en qualsevol cas, és cabdal. Pel que fa als mitjans de comunicació, hem vist que eren uns mers intermediaris. Per un costat, tenen uns lectors els quals han d'interessar. Un tema pot ser rellevant, però el lector l'ha de comprar. Per tant, és natural doncs, que els mitjans tinguin tendència a la història memorable, és a dir, a l'heroi o al malvat. Això passa inclús sense que intervinguin persones o els mitjans. Internet ofereix la possibilitat de que un autor doni a conèixer la seva obra, però en conjunt hi ha una relació, hi ha una impressió de que les diferències entre els que concentren l'atenció i la resta encara s'aguditzen. És el fenomen que s'anomena winner takes all. Respecte a les fonts d'informació dels mitjans, aquests són les empreses. Per tant, d'entrada, és una informació simètrica. A la vegada, hi ha biaixos, com hem vist, amb les grans empreses i les empreses regulades, i a més, hi ha retroalimentació. D'origen, quan el propi emissor percep la realitat a través del que es publica en els mitjans de comunicació que són receptors de les pròpies empreses. La bombolla, gran o petita, és el resultat natural de combinar tots aquests ingredients. Llavors, què es pot fer perquè aquest còctel sigui menys explosiu? Perquè és difícil eliminar, deixar que hi hagi bombolles, no? Llavors, una de les coses que es pot fer és la formació econòmica del públic en general. Aquesta és la principal mesura proposada per Schiller dins del que ell anomena renovació de les infraestructures informatives. I és una proposta que, a més, a mi em sembla molt adient amb l'evolució de que tenim la població cada cop més formada, el nivell de formació és cada cop més elevat, no? Per la banda de les fonts informatives, s'ha de vetllar per la competència i transparència informativa. I com una proposta, sent la informació un bé públic, a mi em sembla que estaria bé tenir una sindicatura de greuges de la informació. Els mitjans ja tenen uns consells que vellen pel compliment d'un codi deontològic, però també hauria d'haver un codi deontològic i uns organismes unificats que garantissin el seu compliment. També jo penso que s'hauria d'impulsar uns estudis de postgrau sobre informació econòmica, no solament per periodistes, sinó per economistes o advocats, i això per interès general i de totes aquelles empreses i sectors afectats per la informació econòmica, com ara mitjans de comunicació, empreses, instituts d'informació estadística, consultories, etc. Això també ho proposava l'Stiglitz amb un treball. I, en fi, i el Josep serà més una mica més concret i més pràctic. Moltes gràcies, Joaquim. Es nota que coneixes el tema i que hi has treballat. Josep. Jo puc dir alguna cosa, no? En el terreny més pràctic com a analista d'inversions i com a inversor en els 25 anys que porto professió. No? Jo fa 25 anys vaig anar a Madrid a treballar per primera vegada en unes empreses que eren d'anàlisi independent i ho eren de veritat, ara ja no n'hi ha, no? Ja no n'hi ha, perquè realment nosaltres cobràvem perquè la gent conegués la nostra opinió, no lligat a cap comissió d'intermediació, no lligat a cap comissió de gestió, sinó senzillament ens pagaven 300.000 pessetes, 100.000 pessetes, 1 milió de pessetes per subscriure's a tot el que nosaltres opinàvem sobre empreses cotitzades. No? Allà dèiem què pensàvem sobre empreses que cotitzaven a borsa i pensàvem si estaven cares, estaven barates, quan podien valer raonablement des d'un punt de vista fonamental. No? Era una època, a finals dels 80, dels 80, primers dels 90, on encara no s'havia professionalitzat plenament el que són ara les agències i societats de valors. No? L'any 92, amb la llei de mercat de valors, van desaparèixer els antics agents de canvi i borsa i es van constituir societats que es dedicaven a la intermediació borsària i d'una manera molt activa amb comercials que intentaven convèncer la gent que compressin i venguessin accions de borsa. No? I a partir de llavors
l'anàlisi borsària va ser un producte que no es pagava per si mateix, i per tant no pagaven per la teva opinió directa, sinó era un producte que es pagava indirectament via comissions d'intermediació. És a dir, els brokers o les societats de valors, per tal de recolzar les seves recomanacions de compra o de venda d'accions, tenien uns departaments d'anàlisi que emetien uns informes que ells donaven gratuïtament als seus clients, i els clients els retribuïen, evidentment, comprant o venent accions via comissions d'intermediació. No? Això és un fenomen que, en la meva opinió, ha perjudicat bastant l'objectivitat dels analistes, i sobretot ha portat en molts casos a fer anàlisis molt dirigides a fer de canviar d'opinió a la gent molt sovint, no? Perquè al final com més sovint canvies d'opinió, més comissions d'intermediació generes. És absurd que si tu penses que Telefònica val 15 euros i està a 12, has de dir que l'has de comprar. I, ha d'haver, i en canvi, i amb això no generes comissions d'intermediació, compres les telefòniques i fins que no estigues a 15 no les vendries. No? En canvi, els analistes de curt termini doncs diuen, creiem que a 12,40 s'hauria de vendre i potser a 12,30 el podem tornar a comprar, i si torna a pujar fins a 13 la tornem a comprar o vendre. És a dir, fer canviar d'opinió, qualsevol notícia s'agafa com a excusa per fer canviar d'opinió perquè tal que s'hi generin més comissions d'intermediació. No? Ja, per tant, d'entrada, diguem, la indústria de la intermediació borsària o de l'anàlisi lligada a la intermediació borsària és una indústria que perjudica la qualitat d'anàlisi, però aquesta és la realitat. No? Com dic, fa 25 anys tot això era més innocent, des de fa més de 20 anys ja està tot lligat a comissions d'intermediació. No? La primera part de la meva carrera la vaig fer amb una anàlisi independent, després ja em vaig haver d'incorporar també doncs, a aquesta indústria, no? La indústria del brokerage, i vaig dirigir un departament d'anàlisi de 20 analistes d'un broker, de la Corporación Financiera, que és un broker de les caixes d'estalvis, on nosaltres fèiem la nostra opinió i després els venedors intentaven fer canviar d'opinió en els clients cada 2 per 3 perquè generessin comissions. Haig de dir que vam intentar fer l'anàlisi des d'un punt de vista de llarg termini, però realment no era molt efectiu per generar comissions. Podia ser interessant per saber quina era la nostra opinió, però per generar comissions no, perquè no canviàvem d'opinió contínuament. No? En aquells anys encara el disposar d'informació era important, o hi havia diferencials en la disponibilitat d'informació. Jo me'n recordo els primers anys, doncs quan nosaltres volíem analitzar l'empresa espanyola, per exemple, doncs et donaven la informació, podies obtenir la informació comptable doncs a la Comissió Nacional del Mercat de Valors o a la Borsa, una informació resumida, t'havies d'esperar les memòries anuals, però estava relativament propera. No hi havia departaments ben organitzats a la majoria d'empreses de relacions amb inversors, no hi havia departaments ben organitzats de premsa, i llavors el contacte personal amb els directius et donava alguna informació més, no és que fos informació confidencial, sinó un millor coneixement del que feia l'empresa. I a més, doncs, si volies fer algun tipus de comparació amb empreses similars de l'estranger, doncs havies de donar la informació per telèfon i te l'enviaven fotocopiada i arribava al cap d'una setmana, no? Les memòries anuals d'altres empreses. Era tot molt, molt menys immediat i molt menys disponible. Ara a internet hi és tot. No? Ara realment la disponibilitat d'informació és completíssima, instantània i universal, diria jo. Ara mateix, realment el problema no és la informació disponible o el conèixer la informació, sinó el que sempre ha sigut al capdavall l'important per prendre bones decisions d'inversió, que és saber interpretar aquesta informació. No? Al final, quan es compren empreses a borsa, quan es compren accions, el que ens importa no és el que hagin fet en el passat, sinó el que faran en el futur, no? La capacitat de generació de beneficis que tinguin aquestes empreses en el futur. I, per tant, conèixer bé l'empresa, conèixer bé el passat de l'empresa, t'ajuda a tenir una capacitat de predir el futur més acurada, però no te la garanteix, no te la garanteix en absolut. No? Per tant, la primera tesi que manifestava en Joaquim Perramon, de que la teoria de diversificació de carteres com a via per minimitzar el risc, que proposa que el mercat és eficient i que donarà el mateix resultat a l'elecció a l'atzar que una selecció realitzada per professionals, i que segons això la informació proporcionada pels mitjans no dona cap avantatge, en certa mesura és certa que la informació no dona avantatge, però realment el quid de la qüestió no és la disponibilitat de la informació, sinó la seva interpretació, l'anàlisi d'aquesta informació i el que a nosaltres ens pugui donar indicacions sobre el que pot fer aquella empresa en el futur. No?
Que els inversors professionals en conjunt tinguin una rendibilitat igual que un índex o igual que un atzar, igual que la mitjana, en certa mesura és comprensible per les següents raons. No? Al final, jo a vegades quan em parlo de quins tipus d'inversors hi ha, podríem dividir-los en tres grans categories. No? Hi ha tres tipus d'inversors. Una són els insiders, no? els coneixedors, els directius de la pròpia empresa, els que coneixen les coses abans que ningú, els que coneixen els plans d'inversió abans que altres, i els que coneixen de veritat si el negoci està anant bé o malament amb molta anticipació. No? Evidentment, aquesta gent en teoria no pot prendre avantatge d'aquest coneixement, però en alguns casos l'aprèn de forma directa o indirecta, o sigui legal o il·legal. Per tant, en la mesura en què aquestes persones d'alguna manera intervenen al mercat, aquestes persones s'ha d'esperar que obtinguin una rendibilitat superior a la mitjana del mercat, i l'obtenen, és la realitat. En teoria no estan autoritzats per intervenir, però el fet és que intervenen. I en una petita part, doncs, la mitjana del mercat es composa que n'hi ha alguns que crònicament, que són els insiders, treuen rendibilitats superiors a la mitjana del mercat. No? Després tindríem el que són els professionals, que som els analistes o gestors de fons. No? Jo he sigut analista durant 15 anys i aquests últims 10 anys de la meva carrera professional soc gestor de fons. És a dir, no només recomano, sinó que agafo els diners de la gent i aquelles recomanacions que abans només escrivia, ara les poso, compro les accions, intento obtenir una rendibilitat, per la qual cosa el rendiment és comprovable. No? Què són els professionals? Home, dins dels professionals jo diria que hi ha dos grans mons. No? Un que inclou la immensa majoria dels professionals i ben segur, i almenys la immensa majoria del patrimoni, que són els professionals que realment, de manera més o menys dissimulada, segueixen els índexs. Els professionals que et fan una inversió indexada, que intenten no fallar. És a dir, que compren una mica de tot i una mica de tot en les mateixes proporcions que els índexs bursaris, que els servien de referència perquè després els jutgin si ho han fet bé o malament, proposen. A què es deu això? Això es deu principalment a la fórmula, en la meva opinió, de distribució o comercialització dels fons d'inversió o dels productes d'inversió en general. No? Són productes que es dispensen a través de xarxes de sucursals poc especialitzades, que es dirigeixen al públic en general, i quan a una persona que no té gran cultura financera li has de col·locar un fons de borsa i vol invertir 40 o 50 mil euros en un fons de borsa, 10.000 euros, 5.000 euros en un fons de borsa, la persona que li està recomanant, que és la persona que està a la sucursal i que li han dit que aquest no té més guia que dir aquest és un producte de borsa espanyola, i després al final d'any aquella persona veurà en el diari que l'IBEX s'ha guanyat un 10%, i si aquest producte ha tret un 8, un 9, un 10 o un 11, no demanarà explicacions, és més o menys el que es podia esperar. Si aquell producte un any donés un 30, tampoc les demanaria explicacions, però si un altre any donés un menys 10, demanaria totes les explicacions i no sabrien donar-li. Llavors, per evitar explicacions, la immensa majoria dels fons, sobretot a Europa, que és un mercat molt més bancaritzat, el mercat de productes financers, tendeixen a indexar-se, i per tant, si tu compres diversificadament en les mateixes proporcions que tenen els índexs, per tal de no haver de donar explicacions, el mateix índex, la rendibilitat que pots esperar, per més professional que siguis, si no et vols desviar molt, doncs és la de l'índex, menys les comissions. Per tant, és cert que un mico a l'atzar trauria una rendibilitat similar, perquè realment compren la mitjana, i si compres la mitjana, acabes traient la mitjana. No? Després hi ha els inversors professionals independents, com seria el senyor Warren Buffett, i molts altres, no? Molts altres. El que passa que per ser independent calen sobretot que les persones que et confien els teus diners, o una de dos, o ets tu mateix, i tens la paciència suficient i la confiança suficient en tu mateix per esperar que a llarg termini les teves decisions d'inversió donin un millor resultat que la mitjana, o les persones que t'han confiat els diners han de tenir aquesta confiança en tu. No? Aquests inversors són menys, realment els gestors independents són menys, independents en el sentit de que tenen llibertat de no seguir un índex, no? Que aquells que li confien els diners, siguin ells o els seus propis diners, o els diners de persones que els hi han confiat, puguin acceptar que un any, encara que la borsa pugi un 10, ells caiguin un 10, esperant que potser l'any que ve, quan la borsa pugi un 10, ells pugin un 30, i que al cap de 10 anys ells hagin pujat un 120 en comptes d'un 70 que hagi pujat la borsa, per exemple. No? Però això vol dir que hi haurà anys que ho faran millor i altres que ho faran pitjor.
encara que a mig termini, en teoria, si són bons professionals, com passa amb, tot, amb tota professió, si són bons professionals haurien de fer-ho millor que la mitjana. No? Existeixen aquests bons professionals i es pot demostrar que existeixen. Hi ha gestors de fons que de manera consistent, en períodes llargs, demostren que treuen rendibilitats clarament superiors a l'índex. Existeixen, però són pocs i difícils de trobar. Per tant, la part de que la informació és no és rellevant, jo diria que la informació cada vegada és menys rellevant perquè és més disponible per part de tothom, excepte la informació il·legal, per dir-ho d'alguna manera, o la confidencial, que no s'hauria de poder disposar a ningú, ni tan sols els que la tenen, i que l'important realment no és la disponibilitat d'informació, sinó el bon anàlisi d'aquesta informació, la capacitat que un tingui a partir d'aquesta informació de fer prediccions sobre el futur, no? I finalment estarien els inversors amateurs, que aquí doncs, hi hauria dos grans categories. No? Les persones que actuen amb certa racionalitat de llarg termini, que hi són molts inversors particulars que senzillament doncs, compren quan companyies que consideren conèixer a què es dediquen, que tenen una bona rendibilitat per dividend, que esperen a que madurin, que quan veuen que hi ha histèria en el mercat normalment compren més, quan baixa compren i quan puja intenten vendre o normalment no venen, diguem-ne, i aquests a llarg termini poden acabar traient rendibilitats superiors que el mercat, senzillament perquè tenen més paciència i no estan tan influïts per les bombolles conjunturals. I després una altra gran part d'inversors amateurs, diguem-ne, que realment no són inversors sinó que són jugadors, que són persones pues, que es pensen que això a la borsa és un casino i que es poden obtenir rendibilitats molt elevades a molt curt termini i que es deixen enganyar per molts professionals, per dir d'alguna manera, per posar-los algun nom, per molts crupiers. No? Hi ha molta gent en aquest món que realment estan incentivant el pensar, fer-los creure que són capaços d'endevinar el que faran les accions a un dia, una setmana o un mes. No? Això, evidentment, qualsevol persona que conegui la fórmula d'interès compost sap que és mentida, que ningú sap fer això. No? Si tu escoltes la majoria dels brokers, et diran que ells, home, que de cada 10 n'encerten 6. I dius, això és una mentida, perquè tu cada dia fas 10 operacions, si encertessis cada dia 6 operacions de 10 i a cada operació guanyes un 1%, si composes un 1%, agafa un milió d'euros, un 1%, i en 7 anys ets l'amo del món. Tens tota la riquesa mundial, diguem-ne. No? És clar que és mentida, vull dir, és evident que és mentida, que no hi ha ningú que sàpiga obtenir rendibilitats a curt termini. Sí, és veritat que les persones que saben invertir bé poden treure un 13% en lloc d'un 8%. Al cap de 20 anys, un 13% anual compost, en comptes un 8% anual compost, que és el que dona la borsa, al cap de 20 anys. Això és molta diferència, al final, però aquestes són les diferències de fer-ho bé o fer-ho malament, no, evidentment, el joc. Però bueno, hi ha gent que entra en aquesta part del joc i aquests, evidentment, perden. No? Llavors, el conjunt del mercat, diguem-ne, els insiders guanyen més que el mercat, els amateurs en general perden més que el mercat, i els professionals fan més o menys mercat, excepte comissions, en el cas dels indexats, i generalment els independents, sobretot els que porten molt temps sent-ho, perquè hi ha hagut una selecció natural, ho treuen millor. Llavors, sobre el tema que també plantejaves que Buffett o Keynes diuen que el benefici no és un premi al risc, sinó la retribució d'un coneixement, i que la beta no seria una mesura de risc, jo estic d'acord amb aquesta apreciació, realment. El risc de la inversió a borsa, jo sempre he dit que només té dos riscos la inversió a borsa, no? En general, com qualsevol activitat a la vida, només hi ha dos riscos importants, que són la ignorància i la impaciència, no? Diguem-ne, és no saber què fas, no saber què compres, i després no tenir el temps suficient per esperar que una inversió racional doni resultats, no? El risc de la ignorància, en teoria, és responsabilitat del professional minimitzar-lo, no? Intentar fer bé la seva feina, conèixer bé les empreses, mirar-se bé els estats comptables, comparar-los amb els estats comptables d'altres empreses similars de la competència, fer unes assumpcions macroeconòmiques raonables, veure quines posicions de mercat poden tenir aquestes empreses en el futur, si són capaces de mantenir marges o no, intentar determinar un benefici normalitzat, no deixar-se enlluernar ni per un benefici excepcional d'un any bo ni per un benefici excepcionalment baix d'un any dolent, i per tant mantenir-se fred. No? Això és la feina del gestor.
però el risc de la impaciència, aquest és un risc que realment només el pot donar, només el pot minimitzar el jugar amb diner propi, que realment no tinguis pressa i tinguis un termini d'inversió llarg, o el jugar amb diner de persones que tinguin molta confiança en tu i que et donin el termini necessari perquè les inversions madurin, no? Perquè a la llarga, quan parlem de borsa, hem de parlar de més de 7 o 8 anys, no, períodes més curts, es pot mantenir molt, molt irracional el mercat, però a períodes ja més propers a 10 anys i ben segur de més de 10 anys amb tota seguretat, al final el preu de les accions depèn només d'una cosa, que és el benefici empresarial, no? Per tant, si una empresa a llarg termini guanya més diners, acaba valent més diners a borsa. A curt termini pot passar qualsevol cosa, però a llarg termini la realitat s'imposa, no? Per tant, el risc és aquesta ignorància sobre el futur i per això és important tenir un bon coneixement del present, disposar de bona informació, però això no és suficient per fer una bona predicció sobre el futur. Realment, jo crec que és una bona anàlisi, més que requerir d'una informació detalladíssima sobre el present, el que requereix és informació potser poca però certa i molt fiable, acompanyada d'una bona visió macro, d'una bona anàlisi d'un entorn competitiu, d'un bon anàlisi de companyies comparables, més que d'un detall minuciós d'un curt termini, no? Per tant, la gent que es mou només per les notícies del dia se'ls és gent bastant ignorant, encara que són majoria al mercat, no? Alguns perquè realment no saben el que fan i altres perquè ho saben molt bé, no? Que al final la seva feina és fer canviar opinió a la gent per generar comissions de manera recurrent, no? Però a la llarga, l'intentar obtenir rendibilitats a base de moure's amb informacions de curt termini és absurd, no? Llavors, sobre el tema dels mitjans d'informació, que si la riquesa informativa la determina la diversitat dels lectors i que hi ha viatge ideològic i viatge de fins històries memorables i que la informació principalment la proporciona la pròpia empresa, jo voldria fer una observació que aquesta us puc assegurar que es basa en molts anys d'experiència, perquè jo bàsicament el que faig és processar informació, no? I després analitzar-la. Jo diria que és veritat que en general, que els mitjans de comunicació els agrada donar notícies bones o notícies dolentes, no? Donar simplement una informació neutra o que no sigui espectacular no els agrada gaire. Els agraden les històries memorables, no? Però els mitjans d'informació econòmica, normalment les històries memorables negatives són sobre grans conceptes, no? Sobre macroeconomia, baix creixement econòmic, crisi d'emergents, política de bancs centrals, polítiques fiscals encertades o equivocades, és a dir, culpes genèriques i normalment dolentes. És difícil veure notícies de que les coses van molt bé en general a l'economia. Hi ha alguns diaris que són molt seguidors d'algun govern i de vegades ho fan, però en general, i fins i tot els mitjans més objectius, o si un mira el Wall Street Journal o el Financial Times o aquest tipus de mitjans que podríem dir que són més globals i menys determinats per ser amables amb el govern de torn, aquests en general sempre donen molt espai a articulistes, a tesis que adverteixin sobre el perill dels mercats, sobre els excessos dels bancs centrals, sobre la irracionalitat de les polítiques pressupostàries, sobre els riscos que hi ha en els mercats emergents, sobre moltes d'aquestes qüestions. I en canvi, el viatge, diguem-ne, de històries memorables positives sol ser sobre companyies. I concretament, i moltes vegades, fins i tot, d'una manera que és una mica vergonyosa, sobre persones, sobre dirigents de companyies, no? Hi ha autèntiques hagiografies de líders empresarials, no? És a dir, les bones notícies tenen cara i ulls i les males notícies no tenen pare, no? Quan diuen que la victòria té mil pares i la derrota és òrfana, doncs és bastant veritat, no? Quan es parla de companyies,
sempre es parla de bones notícies de companyies i molt més de bones notícies de dirigents, i en canvi les males notícies són les altres. No? Les empreses en general, també, quan donen la seva informació, solen fer-ho de la mateixa forma. No? Si un llegeix en general els resultats de les publicacions de resultats de les empreses, o les memòries anuals, o les publicacions trimestrals, sempre comencen, estigui l'economia com estigui, sempre comencen parlant de que l'economia està molt malament, que el mercat està molt difícil i que les coses van molt malament, però que malgrat això hem augmentat el benefici un 5%, un 10% o un 15%. Vull dir, sempre, sempre, sempre és la mateixa història. Vull dir, ara, si un llegeix les memòries de Daimler, de BMW, de Volkswagen, companyies que estan en rècord històric de vendes d'automòbils, mai en la història, mai en els últims 100 anys, mai havien venut tants milions i milions de cotxes de tot el món, i totes, primer, t'expliquen que el món està bastant malament, que està la cosa bastant difícil, però bueno, després resulta que ells venen molts cotxes, no? Vull dir, que aquesta és la realitat. Vull dir, tot la tendència a dir que en general tot va malament, però que malgrat això un ho està fent bé, és humana, si és bo, però és clara, diguem-ne, no només la informació dels mitjans de comunicació, sinó també la informació que proporcionen les pròpies companyies. No? Però ja la qüestió de la insuficient formació econòmica de molts periodistes, que en teoria els inhabilita per fer una anàlisi crítica de la informació. No? Jo diria que amb això és molt fàcil dir-ho des del punt de vista dels que som professionals d'això, dels analistes, però realment no és la seva feina ni els paguen per això. El que ens paguen per això és a nosaltres, no? Que normalment cobrem més i a més a més tenim la responsabilitat de donar resultats en el diner que se'ns ha encomanat, que és una cosa molt, molt, molt sagrada, i tampoc ho fem. No? Són poques les cases d'anàlisi independents, realment. Fa poc va haver-hi aquest cas de Goex, no? A la Borsa Espanyola, una casa que es diu Gotham City Research, que eren, bueno, uns estrangers que veien coses estranyes en aquesta empresa, i es van preocupar de comprovar que el que aquesta empresa deia, que deien que tenien molt wifi col·locat i fins i tot als Estats Units, amb l'Ajuntament de Nova York i tal, van preguntar a l'Ajuntament de Nova York si realment tenia algun contracte amb aquesta empresa, els van dir que no, i ja van anar tirant, van anar comprovant si realment els estaven dient mentida o veritat. No? I això també podria fer-ho un periodista, en teoria, no? També podria fer-ho un periodista, però és molt difícil posar-li aquesta responsabilitat, no? Perquè realment entra en un perill de no tenir proves suficients, de tenir demandes judicials, responsabilitats jurídiques i perjudici econòmic pel mitjà per al que treballa, no? El mitjà per al que treballa, que potser rep també propaganda, publicitat d'aquestes empreses. No hi ha aquesta llibertat. No es pot pretendre tampoc una heroïcitat a l'hora de destapar escàndols, o de ser molt crític, o de posar en tela judici la informació que et proporcionin les companyies per part dels periodistes, encara que en teoria seria possible. No? Després jo faria una altra reflexió en general sobre la importància o no dels mitjans de comunicació. Jo diria que, com dic, cada vegada la informació és més disponible per a tothom, i almenys entre professionals, jo diria el meu cas, jo cada vegada llegeixo menys els diaris i vaig més directament a la informació de les empreses. No? Realment internet ha posat, sobretot en grans empreses, en grans companyies globals, en multinacionals, la disponibilitat d'informació que tens a les pàgines web de les pròpies empreses és completa, immediata i superior a la que proporcionen els mateixos mitjans de comunicació. No? És un canvi important. Cada vegada és menys important saber què passarà. Ara, ja, de vegades, hi ha tanta informació
que realment, i sobretot la informació a curt termini, és impossible de determinar quin efecte tindrà. No? Això ho veiem tots els dies, no? De vegades diuen ha sortit, sortirà la dada d'atur dels Estats Units i tothom està esperant la dada d'atur dels Estats Units. Tot el mercat està esperant a veure si hi haurà un 6% d'atur o un 6,5% d'atur, si haurà pujat mig punt o haurà baixat mig punt. I jo els pregunto a molta gent, bueno, i si tu sabessis abans que els altres que hi haurà més atur o menys atur, què faries? Ah, no ho sé. No saben què fer. Perquè si hi ha més atur, és bona notícia perquè vol dir que no pujaran els tipus d'interès i la borsa li va molt bé que no pugin els tipus d'interès, que seguiran fent una expansió quantitativa perquè l'economia encara està feble i per tant els tipus d'interès seguiran baixos. I en canvi, si hi ha menys atur, també seria una bona notícia perquè evidentment doncs, hi ha més gent que treballa i això vol dir que l'economia tirarà més i les empreses guanyaran més diners. Tothom està pendent de l'ada d'atur i quan surt el mercat fa el que sigui. Ningú sap dir ja si que pugi l'atur és bo per la borsa o que baixi l'atur és bo per la borsa a un dia a vista, evidentment. No? Per tant, disposar en endavant abans que altres d'aquesta informació no et serviria absolutament de res. No? Realment, la inversió no presa com un joc, que és com s'ho pren molta gent, sinó presa com el que és, una inversió, és posar els diners a treballar i esperar que criïn, que és comprar el capital d'empreses i confiar que aquestes empreses sàpiguen fer bé la seva feina i siguin capaces de generar beneficis, és una qüestió de llarg termini i per la que és més important, diguem-ne, basta amb no tenir informació falsa. Amb que no sigui falsa ja és... És important, si pot ser detallada i intel·ligible t'estalvia feina, però sobretot és la base per una anàlisi que va molt més enllà, no? Després el tema de les empreses regulades és veritat, jo estic completament d'acord amb en Joaquim que la interconnexió entre el poder polític i les empreses regulades és evident i si jo diria que fins i tot Europa més que Estats Units però Europa molt, molt clarament. Tenim les portes giratòries, la captura del regulador, per mi és un fet trist però indubtable, no ho podem ocultar. No? Hi ha un exemple molt clar, no? I això sobretot sobre la captura del regulador i que sempre doncs, el regulador va per darrere de la indústria, no? Que és la banca. No? La banca sempre es queixa de que les noves regulacions de Basilea els requereixen més capital, però la realitat és que tenen menys capital que mai, no? Jo fa 25 anys, quan vaig començar això, no hi havia Basilea, no existia cap regulació de capital, només hi havia una regulació al Banc d'Espanya que deia que havies de tenir un 5% de recursos propis sobre actius totals, fossin aquests actius deute de l'Estat, préstecs a altres bancs, préstecs amb hipoteca, préstecs sense hipoteca, amb garantia, sense garantia, per a gent solvent o insolvent. No? Era molt senzill i molt primari, molt poc acurat i molt poc professional, per dir-ho d'alguna manera. Llavors va començar Basilea i van dir bueno, que si els préstecs són en garantia hipotecària consumeixen la meitat de capital, que si no tenen garantia hipotecària, Basilea 1, que els préstecs als bancs consumeixen més un 20%, que els préstecs al govern consumeixen un 0%, va venir la segona volta, després Basilea 2, dient que no, que els hipotecaris consumien encara menys, i que els préstecs empreses depenien del rating o dels sistemes interns, va dir tot, i la qüestió és que el Deutsche Bank, que l'any 1990 tenia uns recursos propis sobre total actius del 6%, l'any 2007 tenia uns recursos propis sobre total actius del 2%. Aquesta és la realitat. Encara que el Courtier One, que era molt més acurat i tal, fos del 10% i semblava que tingui, i es queixessin de que tenien, els estaven exigint molt capital. Al final, els reguladors, tots els matemàtics, estadístics i grans comptables i juristes que tenen aquestes institucions multinacionals, com pugui ser el Banc Internacional de Pagaments de Basilea, l'última revisió que han fet ja és una mica còmica, vull dir, han donat més voltes i més sofisticació encara a l'hora de calcular els riscos i més fórmules matemàtiques, però al final han dit una cosa, diuen, però en qualsevol cas, sigui quina sigui la ràtio que resulti del 10 o del 12% sobre actius ponderats per riscs, que els recursos propis de tota la vida dividit pels actius totals de tota la vida sense ponderar per res, siguin almenys el 3%. És a dir, 25 anys més tard, el que era un 5
es vol assegurar que sigui almenys un 3. Aquesta és la realitat. I tots aquests 25 anys hem vist els bancs queixant-se de que cada vegada els demanen més diners. Tenen més estadístics i més matemàtics els bancs i els paguen més bé que no pas els reguladors. Aquesta és la realitat, no? Per tant, no es voldria fer una reflexió final, no?, sobretot aquest tema, no?, que realment els inversors amb èxit són més bons sociòlegs que matemàtics, però no sociòlegs de curt termini d'una enquesta d'opinió d'un dia, sinó realment de gent que és antropòlegs, que coneixen, que tenen capacitat de predir quins seran els grans corrents macro, els grans corrents de consum a llarg termini. Realment és més una ciència humanística que exacta, no? I jo crec que un bon analista d'inversions, doncs, ha de tenir un aprovat en matemàtica financera, un notable en comptabilitat i un excel·lent en inquietud cultural. Crec que és, realment aquesta és la combinació correcta per una anàlisi d'inversions. Moltes gràcies. Bé, ara ens toca el torn als que hem escoltat fins ara, aquestes dues magnífiques intervencions. Jo només us he fet dos comentaris, un d'una mica graciós i l'altre una mica més seriós. Graciós és que hi ha hagut un moment que m'has recordat, quan parlaves dels professionals independents, m'has recordat en aquell restaurador que era el propietari del restaurant Los Caracoles, l'Antoni Bofarull, que hi deia que es guanyava la vida en bolsa fent favors a la gent. Diu, i què és això de fer favors a la gent? Diu, no, comprant quan ells venen i venent quan ells compren. Clar, s'entén que quan venen els preus són baixos i llavors ell fa favors perquè compra i després i venent quan els altres volen comprar perquè llavors el preu s'imagina que està alt. Bé, això és una de les formes d'actitud, sí, sí. Suposo que tu també l'has insinuat. Sí, sí, sí. L'altra, la reflexió o el comentari una mica més seriós, lliga el que en Joaquim Ramon ha dit sobre la necessitat d'un síndic de greuges, sobre la informació financera, i tu que has vingut a dir, doncs, en el fons, també que convindria que hi hagi una mica més d'ètica a la informació financera. És a dir, també has dit una cosa molt important, és a dir, que no és tan important la informació en si com la interpretació que s'hi dona. I a mi em dona la impressió que en aquesta interpretació ha d'haver-hi ètica, ha d'haver-hi no uns interessos, d'acord, que les empreses volen guanyar diners i amagar quan tenen pèrdues o minimitzar el valor, i els agents, els gestors de fons, tenen l'obligació també de sobreviure, pagar els empleats i guanyar diners. Això és evident. Però sobre aquesta interpretació de la informació financera, voldria saber si teniu, però no és una pregunta, és només una reflexió, doncs, si hi ha possibilitats de que hi hagi alguna ètica tipus el síndic de greuges o tipus alguna regulació en aquest sentit. Però abans de contestar-me, prefereixo que siguin els que ens acompanyen, els que facin preguntes. He vist abans la mà d'en Antoni. Demano al fons, teniu un micro? Un micròfon inalàmbric, que després ja sabeu que heu d'anar passant de mà en mà. Tot i que tens bona veu, Antoni. No, però ja te'l porten, així. Bé, les dues intervencions han estat molt interessants i complementàries i em felicito de que s'hagin fet. Però, a veure, hi ha un tema que és el tema de la captura del regulador. Jo crec que en aquest moment el quart poder forma part d'aquest regulador capturat, en la mesura que la premsa en realitat està amb la mateixa asimetria d'informació i amb la mateixa interconnexió amb les empreses
que pugui estar els, les empreses regulades respecte al, al propi regulador. No sé si això és veritat o no. I se m'acudia una comparació esportiva. Fa l'efecte, per exemple, que les empreses de l'IBEX s'assemblen més a la NBA que a la Lliga. És en el sentit de que estan allí i que, diguem, moure una empresa de, és a dir, de l'IBEX és bastant difícil, com a la NBA, que és unes llicències que estan tancades. En canvi, teòricament, a la Lliga es pot pujar de categoria. I això, aquesta falta de mobilitat de les empreses també juga a que, que hi hagi una captura regulador. No ho sé, si m'he explicat amb les dues preguntes. Sí. Joan Ramon. Val, d'acord. Respons tu a aquesta pregunta? O... Bueno, no, jo sobre la necessitat d'interpretar bé la informació, crec que hi ha una primera part en la que es podria avançar bastant, que és per part dels... s'ha avançat alguna cosa en aquest sentit, però no suficient, de les normes internacionals d'informació financera que es requereixen des de fa uns anys, que les empreses, quan donin informació sobre els seus resultats, donin un nivell de detall que sigui fàcilment intel·ligible sobre la composició de vendes, de resultats per zones geogràfiques, per volum, per preu, per divisa i dels marges de cada tipus de negoci. És a dir, que donin una informació, no només la informació comptable legal, que és un compte de balanç, un compte de resultats i un balanç consolidat on es sumen totes les vendes i és un resultat final que és molt difícil d'interpretar, sinó un nivell d'informació que inclogui, per dir-ho d'alguna manera, una anàlisi de com es descomposa aquesta informació. Hi ha empreses que ja ho fan i en general aquestes empreses jo crec que es veuen premiades per part dels inversors. És a dir, la transparència es pot exigir d'alguna manera per part dels reguladors, però jo crec que hauria de ser un valor cada més premiat per part dels de la indústria, no? Aquesta és si ja et donen la informació més ben processada, ja hi ha una part de la interpretació de la informació que t'estan donant. L'altra part, evidentment, ve de la pròpia cultura financera dels que l'estiguin llegint, no? En aquest sentit, em sumo a la necessitat, em sembla increïble, per dir-ho d'alguna manera, que es pugui completar, ja no dic el batxillerat, sinó fins i tot l'ensenyament secundari obligatori, sense un curs de bàsic de finances per les persones que es poden posar a treballar. No? És increïble que ningú sàpiga què és un dipòsit bancari, què és un préstec, què és una hipoteca, què és una acció, què és una obligació. És a dir, tot això que realment és indispensable i és una qüestió relativament fàcil d'explicar a persones amb certa formació, hauria de ser ensenyament obligatori a secundària, als últims cursos de secundària i ben segur el batxillerat. No? Jo crec que tenir així, diguem-ne, les persones... fins i tot uns rudiments de comptabilitat bàsiques, jo crec que s'haurien de donar a qualsevol persona abans d'entrar a la universitat, no? Perquè realment al final el gran problema ve que si no la capacitat de processar aquesta informació és nul·la, no? Gràcies. Joaquim? Tant la pregunta de l'Eduard com la que em feia tu, Antoni, una mica relacionades inclús, no? Amb el tema de l'ètica, ara hi ha un Consell de la Informació de Catalunya, aquí, per exemple, per la premsa escrita, que depèn del Col·legi d'Economistes, allà estava el meu pare i va fer una tasca estupenda, jo crec. Hi ha el CAC, molt més polític pels mitjans audiovisuals, i el que no hi ha res, o sigui, és per les empreses.
quan és molt important. Sí, sí que hi ha, però a un altre nivell. O sigui, la regulació de la informació, per exemple, ens ve de la Comissió Nacional del Mercat de Valors. Ara ho hem vist tot, és un problema, és un tema important. Ho hem vist amb les preferents, per exemple, tot el que passa. Dius, és que, I home, jo crec que el tema de la informació té una entitat suficient, cada dia va més, i d'aquí tant el que jo proposava, dius, home, és que jo no sé si s'ha de fer la sindicatura, com a mínim s'ha d'unificar l'anàlisi de tota aquesta problemàtica. Els que realment més necessiten, els que van pitjor amb no de disposar d'un codi ètic, són les empreses. I per tant, és per aquí on més s'hauria d'incidir, encara que hi ha, insisteixo, alguna cosa, però està apartada, l'està la Comissió Nacional del Mercat de... la Comissió del Mercat de Valors a part, dius, no es pensa en aquest tema, es pensa d'una altra manera com la que s'hauria de pensar. Després hi ha una altra cosa, és que jo el que veig en el mercat de la informació és que funciona molt malament. O sigui, nosaltres estàvem acostumats a allò, aquells discursos de l'Adam Smith, de no, aquí venen els mercats, era un discurs ètic, no, també. O sigui, quan ell fa, quan construeix allò, no, ens diu, bueno, i el mercat funciona i aquí tot s'arregla, no? Jo veig que té defectes i forts. El tema de les asimetries, el primer que el va considerar és l'Stiglitz. Us estic donant una opinió molt, molt personal, també. I, bueno, l'Stiglitz, de totes maneres, no abandonava la teoria econòmica. Deia, bueno, dius, no és el que volia la teoria econòmica, on tot funciona bé, se suposa, hi ha informació perfecta, però adaptar-la podem fer... Jo no sé si la teoria econòmica és tan adaptable. O sigui, o s'ha de plantejar d'una altra manera. Un dels que més aquí lliguem amb tot el que és l'economia de la informació, llavors un dels, jo crec que és un treball estupendo, s'ha fet per Hal Varian, autor de llibres de microeconomia. Aquest senyor ara és economista en cap de Google. I va fer un llibre que aquí l'han titulat El domini de la informació, perquè ara està de moda posar títols així amb Pere, no? Perquè et venguin, no sé. Llavors ell, per exemple, a la introducció diu que bueno, continua, és lògic, des de la seva posició, continua pensant que la teoria econòmica doncs és útil per arreglar tots aquests problemes que sorgeixen, que són molts. I un dels problemes que veig importants és, per exemple, quan el Ricardo o l'Adam Smith havien rendiments eren decreixents i d'aquí se'n derivava unes corbes de demanda i d'oferta i d'aquí sortia tot, no? Llavors amb l'economia la informació ens trobem amb rendiments creixents, per exemple, dius, ostres, que poc, que estrany, no? El tema aquest de la informació, com deia abans, dius, ostres, és que si tinguéssim, per exemple, 5 violinistes que amb la mateixa capacitat, amb una probabilitat d'enganxar, diguem-ne, amb unes determinades persones que hi ha, diguem-ne, dius, la successió de probabilitats fa que un, per exemple, que enganxi, que tingui la sort d'enganxar 4 vegades, o sigui, aquest després hi ha unes progressions geomètriques, ens podem trobar que aquí, que tot i sabent, tot i amb la mateixa qualitat dels 4 violinistes, al final només existeixi mediàticament un, i els altres 3 quedin, no existeixin, no? Llavors, dius, ostres, tot això compta, no? Llavors, amb el tema de la regulació, clar, aquí, per exemple, el que ha passat amb la bombolla és que s'ha autoenganyat, o sigui, és que allò que deia abans de l'Aaron, no? Del Davis, aquí és que se li dona tota l'oferta, diguem-ne, informativa, és a partir de l'empresa, i en particular de l'empresa regulada. I llavors aquestes empreses no van a mirar l'endemà què diuen de la seva empresa, perquè ja ho saben, però l'opinió general se l'empassen. Diu, mira com van les coses, mira aquesta, quina crisi o quin el que sigui. I llavors aquí entrem en una, o sigui, en una retroalimentació, no? I bueno, ara
Després, en quan aquesta transmissió, diguem-ne, de les empreses en els mitjans, es parla doncs, totes aquestes dependències. Nosaltres aquí hem parlat de la publicitat, però també hi ha a través del capital, a través dels crèdits que es puguin deixar, en fi, realment hi ha una connexió. Molt bé, d'entrada agrair-vos les intervencions, s'ha trobat estimulants i molt clares, eh? I tocant de passar a les dues, a part de complementàries. Abans de fer la pregunta, fer una mica d'excurso al voltant del que comentaves respecte dels rendiments decreixents, en el cas d'Adam Smith, a Ricardo. Una mica cuento, però ho comentaves i penso que val la pena introduir-ho. De fet, jo crec que tant Smith com Ricardo, en el seu moment, ells la qüestió dels rendiments decreixents atribuïen fonamentalment i bàsicament en el cas de l'agricultura o de recursos naturals. I és només amb els neoclàssics que els fan pervasius al conjunt de l'economia. De fet, Adam Smith, quan parlava de la factoria aquella dels pins, no, dels alfilers i tal, per això del treball, estava introduint el concepte de rendiments creixents, no decreixents. Llavors, què passa? En un model normal econòmic, parlant de models econòmics, quan tu estàs introduint els rendiments creixents de forma sistemàtica, no hi ha possibilitat de construir models d'equilibri. Te'n vas a dinàmiques caòtiques. En dinàmiques caòtiques, en rendiments creixents, és absolutament impossible fer prediccions. Hi havia un economista britànic que introduïa justament el concepte de rendiments creixents, que és Nicholas Caldor. Ell deia en anglès, increasing returns are the wreck of economic theory. Rendiments creixents són la destrucció de la teoria econòmica. Quan són totalment pervasius, quan s'apliques a tot arreu, perquè al final el que seria senzillament explosiu, els models exploten, no? Per dalt. Per això els models de creixement endògens són en rendiments constants, o bé en rendiments decreixents per factors concrets. No? Però els clàssics, jo crec que aquests sí que jugaven en la idea de rendiments que es fa una part i diners per l'altra. Bé, la pregunta és molt més concreta que tot això i fa referència a que heu parlat fonamentalment de la informació, la relació entre informació microeconòmica i relacions financeres. Heu parlat una mica també d'informació macroeconòmica i aquí hi ha una mica la meva pregunta. En particular, tu has fet referència al fet que la inversió és una qüestió de llarg termini. Si tens paciència suficient i tens un model racional i saps interpretar la informació micro i macro, automàticament tu tens un camí, un rumb que et permetria fer inversions racionals i amb paciència obtenir resultats raonables. No? El que no sé és com ho feu això, realment m'ho pregunto. Vull dir, quan tu fas una valoració racional i utilitzes un model de valoració fonamental, per exemple, el model de Gordon, per dir un, al final la part del que és la residual és fonamental. I aquí et cal algun tipus de previsió macroeconòmica de què passarà en els propers 20 anys, per exemple. Bé, jo em dedico, jo soc proveïdor d'informació professional. La meva professió, com la teva, és proveir informació macroeconòmica. I jo sé que nosaltres, jo i els meus col·legues, la podem encertar amb un 80% en un i en dos trimestres. L'encertem força. Si ens anem a 10 anys vista, és impossible. Vull dir, el nostre marge d'error és sistemàtic. Jo em pregunto com feu vosaltres, els que esteu a l'altra banda de la barrera, quan aneu a construir un model de valoració fonamental i rebeu la informació que us donem nosaltres i fem projeccions a llarg termini i nosaltres sabem que el marge d'error que tenim és molt elevat. Si tu introduis una previsió de llarg termini econòmica en un model d'aquests, una dècima de desviació et canvia la valoració en moltíssim. Llavors, com us ho feu, això? Jo crec que no canvia tant la valoració si penses en el marge d'error que es mouen les valoracions de les grans companyies. No? És veritat que jo, per exemple, gestiono un fons que només inverteix en grans companyies, no? On aquest tipus de conceptes són vàlids. Per exemple, quan tu tens un fons de grans companyies europees que capitalitzen més de 10.000 milions d'euros, que són totes la primera, segona, tercera, quarta, cinquena, sisena mundial en el seu negoci, que tenen quotes de mercats rellevants en tot el món, aquest tipus de consideracions són importants, diguem-ne. Si fessis un fons de petites companyies, serien una mica irrellevants. A mi, una petita companyia que comenci demà, el fet de que la macroeconomia espanyola o europea vagi bé o vagi malament li és completament indiferent. Home, li ajuda que vagi bé en teoria, però a la pràctica pot desaparèixer al cap de 2 anys o pot multiplicar per 3 malgrat que l'economia vagi malament. Per empreses petites això no serveix. No? Ara, per fer unes projeccions
de Danone, de BMW, de Daimler, de Coca-Cola, d'aquest tipus de companyies, sí et pot servir, sí et pot servir. Llavors, quin tipus de previsions has de fer? Doncs home, al final no es tracta de saber si el PIB xinès creixerà un 7,2% l'any que ve o un 6,5% o un 7,8. Això ni ho sé jo ni ho sap ningú. Ni ho sap ningú. Però potser sí que pots intuir, per dir-ho d'alguna manera, pots intuir. A mi em basta, per exemple, saber que ara a Xina hi ha 70 milions de cotxes, per exemple, que és un cotxe per cada 16 habitants, que és el que hi havia a Espanya a l'any 68, un cotxe per cada 16 habitants, que és el que hi havia aquí l'any 68, i jo penso, per dir-ho d'alguna manera, que d'aquí al 2030 doncs hi haurà un cotxe cada entre 3 i 4 habitants, per exemple, per d'alguna manera. O fins i tot entre cada 3 i 5, per d'alguna manera, que en 15 anys Xina serà capaç de fer el pas que Espanya va fer en 15 anys també, o en 10 o en 20. Si sé això, per d'alguna manera, si sé això, sé que el nombre de cotxes a Xina en 15 o 20 anys, que es vendrà, el nombre de cotxes que es vendrà a Xina, doncs hi haurà un parc, en comptes de 70 milions, hi haurà un parc de 300 milions de cotxes, probablement, o 200, o entre 200 i 300 milions de cotxes, mira què et dic, vull dir, no ho fem tan precís, i que les quotes de mercat que pugui tenir dins del segment de cotxes de luxe, BMW, Daimler i Audi, es poden mantenir en l'entorn d'una quarta part del total de cotxes de luxe i que els cotxes de luxe poden ser entre un 5 i un 10%, doncs, bueno, tot això, per exemple, em pot fer pensar quants cotxes vendrà en els pròxims 15 anys BMW i Daimler. Evidentment, el marge d'error és gran, però és suficient per fer una gran projecció, diguem-ne, per saber si el creixement de vendes d'aquestes companyies els pròxims 15 anys pot ser d'un 2% en el compost o d'un 5% en el compost. Només amb això, aquestes són les al final és agafar grans macrotendències d'evolució de la població, de pas d'incorporació a la classe consumidora, o que altres diuen classe mitjana d'aquests grans països, per exemple, de canvis d'hàbits, són aquests grans nombres, no són els nombres acurats de quin és el PIB de l'any que ve d'Espanya o de França o d'Alemanya. Aquesta és una altra qüestió, que al final quan un analitza companyies globals és una mica secundari, no? Realment, la gent està molt preocupada perquè França un trimestre pot tenir una recessió o pot caure un 0,1% del PIB o pujar un 0,1%, i d'això infereixen que, no sé, que Danone i Louis Vuitton han de caure bolsa, no? Si és una mala dada de PIB a França perquè són companyies franceses, quan realment venen un 10% del que venen a França i el 90% restant ho venen a Xina, a Japó, a Estats Units i a molts altres llocs, i el seu valor està en el que facin els pròxims 10 o 15 anys i aquestes grans tendències com pensis que aniran. No? Llavors, vull dir, jo faig una anàlisi de grans números, molt d'unitats molt físiques, no de percentatges molt fins. Vull dir, ningú sap com ha crescut el PIB xinès. Si ningú sap quin és el PIB xinès, si no se sap ni quin és el PIB espanyol, hi ha un marge d'error altíssim. Llavors, vull dir, el PIB xinès creix un 7 o un 6 o un 5, no ho sé. L'últim cens que van fer a Xina sortien 1.360 milions de persones i admetien ells amb un marge d'error de 40 milions. És a dir, si comptant les persones s'equivoquen de 40 milions, si amb els que no saben si tenen o no tenen, es poden equivocar d'aquest nombre, com t'has de creure que tenen un creixement del PIB del 7,2 o del 6,7? Ara, el que sí veus és quin és el consum d'energia, quant petroli consumeixen, quants quilowatts-hora consumeixen, quin parc de cotxes hi ha instal·lat, i amb aquest tipus d'unitats físiques, realment, amb les grans magnituds físiques, pots fer-te una idea de quin és el grau de desenvolupament de Xina, quin patró està seguint, que per cert està seguint un patró clavat al d'Espanya, des dels anys 50 fins als finals dels 60, que és on estan ara. La qüestió és si seguiran el mateix patró des d'ara fins als anys 80, que vam agafar, fins a mitjans dels 80 que vam agafar un ple desenvolupament aquí, no ho sé. El sistema polític és molt similar, i l'econòmic també.
encara que a molta gent li sembli que no, però és molt similar al que hi havia en aquella època aquí, no? Però si veus els nivells d'evolució de consum d'energia per càpita, de consum de materials per càpita, consum de grans consums, i després fer algunes assumpcions sobre canvis demogràfics, sobre canvis de distribució de la riquesa a Occident, hi ha grans tendències, una tendència clara a polarització de rendes, per exemple, a Occident. Això és claríssima, aquesta tendència, i durarà, com a conseqüència de la globalització, durarà, no? Com a conseqüència de la globalització hi haurà una pressió molt forta sobre salaris a Europa i als Estats Units, i en canvi hi haurà una petita èlita que guanyarà bastants més diners, per dir-ho d'una altra manera, marques blanques i productes de luxe, intermitges no. Això és una tendència que és clara, i se la va seguint, fins i tot seguint com van unes empreses, com van unes altres, veus quina és l'evolució sociològica de les societats. No? Són més aquest tipus d'anàlisis, no són les anàlisis fines de posar-me un full de càlcul i dir faré una projecció a 15 anys i haig de posar-ho en dos decimals. Vull dir, això és mentint tot luxe de detalls. No? Gràcies. El segon dels oradors, vostè, quan s'ha referit a l'ètica informativa, sí, m'ha semblat que també feia una crítica en el sentit de que hi ha periodistes que fan informació econòmica en diaris generalistes que els hi falta formació econòmica. I al dir això, jo he pensat en que en els últims 40 anys me n'he adonat de que amb els periodistes que fan informació de tribunals passa més o menys el mateix, que tens la impressió de que els hi falta formació jurídica. La meva pregunta és: m'equivoco si després de tants anys començo a pensar que això no és casualitat, que el sistema està interessat en que s'informi de determinada manera? I no són només sospites, sinó són molts anys de passar-me'ls davant de les portes del Palau de Justícia i veure com en un moment donat en el grup de periodistes se'ls diu: aquest és dels que teniu que entrar, o aquest és dels que no cal que informeu. M'equivoco si penso que això no és casualitat? Si em permeteu contestar. Jo crec que tot el que és això passa, però és molt complex. O sigui, jo quan deia que faltava formació econòmica, sobretot em referia a un estudi d'un autor que ho diu. Encara que ha sigut així, o sigui, també tots podem pensar que efectivament falta formació, diguem-ne, financera per part dels mitjans, no? Però és un tema una mica complex. O sigui, aquí per exemple, a Catalunya va canviar molt, o sigui, la formació, diguem-ne, dels periodistes abans ha quedat com molt despenjat, doncs com economistes de molt nivell treballaven de periodistes a la publicitat, com el Vandellós. El Cerdà era molt econòmic, però era molt publicista el Cerdà, o sigui, el Creixell, el Creixell. Llavors aquí, bueno, un cop s'acaba la guerra, doncs això fa una baixada tremenda, no? I realment segurament no se'n necessitava més, una mica per la teoria aquesta, diu, escolti, i no cal, i a més allò era estable, Jo crec que la cosa va anar millorant, però no està arreglada. Nosaltres jo no crec que tinguem tinguin actualment el nivell que s'havia tingut amb la Segona República, per exemple, no?
malgrat que hi hagi bona, i és una cosa més... Però continua, o sigui, havent-hi el problema, aquest també, per una part, unes limitacions d'una oferta informativa d'unes empreses que són les úniques que informen, no hi ha possibilitat, o sigui, el periodista el més còmode és allò de fer corta i pega. Escolta, però és que no té temps, és dir, bueno, què et donen avui, agafes, ho publiques, o sigui, hi ha com un equilibri que les coses siguin així. A l'empresa li va estupendo, i si és una empresa regulada, pues també li va molt bé. Però és que a part el lector, o sigui, dius, què li vols donar? O sigui, es creen bombolles, Hi ha fenòmens mediàtics, tenim, jo què sé, l'Abadia, pues, que deu ser un professor extraordinari. Però un cop es posa de moda és un home que se'l requereix per tot. Suposo que ell, no sé si era de màrqueting, però també el requeriran per opinar sobre comerç exterior. Però és que passa una cosa, i és que dius, i el mitjà no troba altres especialistes, però és que si el públic tampoc els vol, els especialistes. Llavors, la reflexió sobre això és molt profunda, o sigui, jo crec que per això també aquí parlàvem d'allò de la sindicatura, el president ha dit el tema de l'ètica, vull dir, és un tema de prou complexitat, però dius, home, però s'ha d'abordar, o sigui, la societat de la informació va més, Allò que dèiem abans, si la teoria econòmica funciona o no funciona, és important, perquè a la teoria econòmica que no va veure la bombolla, dius, és normal, les teories s'equivoquen. El problema és, si ara hi hagués una altra bombolla, si es tornaria a equivocar també. Això és el que no es pot permetre. No? Llavors, anant a més el tema de la informació, o sigui, jo crec que tot el que és formació, tot el que és diguem-ne preocupacions ètiques, un altre tema que no ha sortit avui aquí, que és l'acreditació, jo crec que són fonamentals. Quan el Premi Nobel diu, escolti, què s'ha de fer? Què s'ha de fer perquè no tornin a passar aquestes bombolles? Totes les mesures és que van d'informació, o sigui, una darrere l'altra, de posar analistes independents. Ara, tot això, aquesta descripció que ha passat i aquest paral·lelisme que jo no conec, doncs, per exemple, el que passa als jutjats, jo crec que efectivament deu ser així, o sigui, s'han produït uns equilibris on ja estava bé que el periodista doncs, no escrivís, el periodista ja li estava bé doncs, no escriure, etc. Però bueno, el tema és que ha d'evolucionar des del meu punt de vista. Jo no sé si voleu... No, ja Pere Puig ha demanat la paraula i per l'hora haurà de ser l'última intervenció. Gràcies. Bé, sóc dels que coincideixo que heu fet unes presentacions complementàries d'un gran interès. Jo volia adreçar-me a una qüestió que em penso que ha quedat poc tractada o tractada només apuntant-se, que és el tema que ha suscitat sobretot en la teva intervenció del analista professional independent o en tot cas amb criteris professionals propis de cara al futur que es presenta o que s'albira en aquesta economia espanyola, en què eventualment puguem entrar en un procés de recuperació i en un futur, aquest sí que llunyà, d'incertesa important per el que és a les generacions que probablement percebran molt baixes jubilacions, si és que en percebeixen, i que per tant han de gestionar bé els seus estalvis. En la teva presentació m'ha semblat clar que una de les preocupacions, o almenys un dels elements en tot negoci professional de professionals que fan aquest tipus d'anàlisi, el generar confiança amb la gent que forma part de la cartera que un està administrant és essencial i aconseguir que la gent no es deixi portar per impulsos, sinó que realment esperi aquest temps d'aquest 13% que es pot aconseguir en front de la borsa del 8% retingut en aquest. Bé, com es veu aquest futur en aquest context? Bé, difícil de definir encara, però en tot cas d'una recuperació pausada amb una incertesa al futur important pel que fa a les previsions de determinades generacions
que poden experimentar un canvi important en la seva vida a llarg termini. Sí, justament perquè estic totalment d'acord amb el que diu, que realment és un tema que justament ara estic a punt de... Estic escrivint un llibre sobre aquest tema, espero tenir-lo publicat d'aquí un parell de mesos o tres, a veure si tinc sort, que seria... El títol encara no el diré, però encara no el tinc decidit, però al final el subtítol serien vides més llargues, pensions més curtes, no? Diguem-ne, aquesta és la realitat que ens ve per davant, i a tota la generació de joves que ara tenen 25-30 anys, que ara comencen, realment han d'esperar una pensió molt, molt baixa, una pensió mínima pràcticament. Aquesta és la realitat, si som freds, i volem mantenir el nivell de cotitzacions actual. I per tant, per dir-ho d'alguna manera, per primera vegada, néixer dins de la classe mitjana no garantirà morir dins de la classe mitjana, no? si un no pren mesures. No? Per dir-ho d'alguna manera, ara la majoria de les persones que hagin, per exemple, les persones que hagin cotitzat tota la seva vida pel màxim, per exemple, una pensió, doncs treuen una pensió, una parella, doncs que els permet portar una vida bé, arreglada i normal, una vida de classe mitjana. Vull dir, a futur això no serà així, no? Per tant, la importància de qui pugui tenir un estalvi i un estalvi a llarg termini, i amb un escenari de tipus d'interès que serà sempre molt baix, però al final el fenomen de la globalització el que portarà... Aquí el fenomen de la globalització juga en contra, diguem-ne, de la classe mitjana occidental, per d'alguna manera, els països occidentals. Els sous es veuran molt pressionats a la baixa, perquè al final estan sotmesos a la competència del producte elaborat, fet a Xina, que incorpora uns costos salarials baixos, i de tota la immigració que vindrà indefectiblement a Europa i als Estats Units, des d'Àfrica i des de Sud-amèrica, atrets per un estat del benestar que ens pot semblar insuficient a nosaltres, però que per ells és la glòria, hi ha uns costos molt baixos, per tant hi haurà una pressió molt, molt alta sobre els salaris del conjunt de la població. Això és la part negativa de la globalització, i la part positiva de la globalització, per d'alguna manera, és que les grans empreses segueixin tenint les seus a Occident, que les feines de més valor afegit segueixen estant a Occident, on es fan les classes dirigents d'empresa i els serveis auxiliars que necessiten de professionals que poden estar ben pagats per tenir un mercat més ampli, i que les accions d'aquestes empreses beneficiaran d'aquest creixement que hi haurà fora d'Occident, que és el que pressionarà a la baixa dels salaris. No? Els salaris a la baixa tenen una contrapart, que són unes inflacions baixes i uns tipus d'interès molt baixos. Per tant, el tenir els diners guardats al banc no serà solució, el tenir els diners invertits a immobles no serà solució, perquè no hi haurà tipus d'interès alts i no hi haurà inflacions altes que vagin revaloritzant. Per tant, la borsa, realment la borsa, inversió a borsa, l'única manera que es tindrà des d'Occident de participar en aquest creixement mundial, de les bondats d'aquest creixement mundial que serà tan negatiu per altres coses, diguem-ne, és precisament la inversió a borsa. No? I la inversió a borsa només és una inversió lògica i poc arriscada si un pren el termini necessari. No? Jo crec que d'aquí es fa imprescindible cada vegada més, i ara en les noves generacions realment és immoral que pugui haver-hi persones que terminin l'escolarització francament, amb tots els respectes per la taula periòdica dels elements químics. Crec que és molt més important tenir nocions bàsiques de comptabilitat, de matemàtica financera, d'inversió, de lògica. La bombolla, com s'hauria pogut evitar la bombolla financera? Però al final, perquè tinguem bons periodistes, hem de tenir bons lectors. Aquesta és la realitat. I la bombolla financera aquí a Espanya, concretament, en què va consistir? En la màxima transmesa de generació en generació i per les mares que volien el millor pels seus fills, que és que la vivenda mai baixa de preu. I aquí està el fonament de tota la desgràcia que ha vingut. Aquesta és la desgràcia. I això, només que s'hagués fet una bona informació en què s'hagués dit a la gent la diferència entre rendibilitat real i rendibilitat nominal, i s'hagués vist que no baixava de preu perquè hi havia inflacions del 10 i del 15% acumulades durant molts anys a Espanya, s'hauria vist que sí que hi baixava de preu, moltes vegades baixava de preu real, encara que no hagués baixat de preu nominal. I aquesta saviesa transmesa de mares a fills, que és la que ha provocat tota aquesta història, que no és res més que una ignorància financera,
és el que ha creat aquesta bombolla. Per tant, hem d'acabar amb aquesta ignorància, i s'ha de fer quan tothom pugui entendre les nocions bàsiques, no només a carreres especialitzades, sinó realment als 14 o 15 anys s'ha de començar a ensenyar això a tothom, a tothom. Moltes gràcies als conferenciants. Donem per acabada la sessió d'avui aquí. Us espero el dia 15.